Clopen Sancoré ens dona tota una sèrie d'aplicacions que podem utilitzar a les nostres pàgines, a les nostres activitats. Si anem a la finestra lateral dreta, veurem que una de les carpetes s'anomena aplicacions. Fem un clic al sobre, se'ns obren totes les aplicacions que ens dona el Sancoré. Per utilitzar qualsevol d'aquestes aplicacions, l'únic que hem de fer és arrossegar-la fins a la pàgina a la que estem treballant. Clico, arrossego i se'ns carrega l'aplicació. En aquest cas he agafat una calculadora. Igual que els objectes que hem vist a l'altre tutorial, doncs podem tancar, podem duplicar, podem girar, podem moure i podem canviar el tamany estirant-ho només per un costat, estirant-ho en diagonal, etc. Els alumnes, fent servir la icona aquesta del dit, ja poden utilitzar l'aplicació agafo la fletxa per moure i suprimeixo aquesta aplicació. Igual que aquestes, n'hi ha moltes, es tracta d'anar-les provant totes. Per exemple, si tenim el compàs podríem triar el color de la línia i el gruix de la línia que ens ha de marcar. Agafant per aquí el braç el podem situar allò com volem. Per aquí aquesta icona amb les ratlles paral·leles li podem modificar el tamany i un cop ja tenim decidit on volem posar el compàs, el tamany, el color i tal, l'únic que hem de fer és prema aquí sobre i gira. Per aquí tanquem l'eina. Per exemple, el mapa, aquest mapa és un mapa del món, si anem passant pel sobre ens va dient el nom dels continents i si triem un dels continents, després ja quan anem passant pel sobre anem veient el nom de cada un dels països amb la bandera i la capital. Bé, ara es tracta d'anar-les provant a veure quines ens interessen i quines ens poden anar bé per les activitats que haguem de fer.